A veure com fem la creació d'un mapa mental senzill en FreeMind. On posa el nou mapa, nosaltres farem un clic i reemplaçarem aquest text per un que digui, per exemple, mapa 1. Aleshores farem un primer intro, en el qual queda en gris. Això vol dir que aquest node està actiu. Si fem un intro, deixa d'estar en gris i ens posa un node de l'anterior. Ara posem node 1. Fem un intro. Ara està en gris. Hem de fer un segon intro per crear un altre node. Node 2. Un primer intro i un segon intro. En el primer validem el node i en el segon introduïm un node nou. Ara posem node 3. Fem un intro. Si volem seguir creant nodes, farem intro i posem un altre i així successivament. Si volem un subnode, farem la tecla inserir, insert, i ara posem sub 1. Com abans, fem un intro, ara posem sub 2 i un altre subnode, sub 3. Si volem posar més nodes en el sub 3, farem un insert i posem SS1, dos intros, SS2 i així successivament. Si volem anar al node 1, fem un clic al node 1, queda en gris i ara podem insertar. I ara posem SS1.1. Un altre intro, SS2.2 i així successivament.